Fica't més cap a la dreta. No, dreta. Aquesta dreta. Nino, la teva dreta. He dit aquesta dreta, per això, que et moguis cap allà, cony. Guiu? És que no vull discutir amb tu. Estàs posat de costat. Per tant, la teva dreta... Que ja ho sé. La teva dreta, impossible que interpreti que és la meva esquerra. Perquè tal com ho penso jo, et gires i la dreta és aquesta. Posa't una mica més cap a l'esquerra, molt poc. La meva esquerra? Cap a la teva dreta. Avui és el quart dia de confinament. Dilluns? Sí. Ah. I, bueno, jo porto tot el dia editant el vídeo que vam fer l'altre dia. Encara no l'hem pujat. Està només en procés d'edició. Divertit, em semblo més alió que tu, perquè estic com... Ai, no m'he pentinat. I si estic fatal, en No, plan... estàs bé. Sí. Això. Han vingut els nens. Estan passant uns dies amb nosaltres. Van venir ahir. Però uns dies vol dir que... O sigui, a veure, venen aquí perquè la meva mare treballa. Ets imbècil. La meva mare treballa, la meva germana treballa, la seva nòvia treballa. I ningú es pot fer càrrec dels nens i no van a la guarderia. A l'escola bressol. A l'escola... Vale, a l'escola bressol. Hòstia puta. És que estic molt cansat. És que la nena avui no ha dormit. Ha dormit al nostre llit, entre els dos, perquè no caigués, i s'ha despertat 10 vegades o 15, i l'Adrià no s'ha enterat. És que no t'has enterat que t'has No m'he enterat. Es veu que una vegada s'ha despertat plorant perquè no podia treure el braç de sota meu. I jo no m'he enterat. La cosa és que han vingut a passar... O sigui, clar, el confinament és de 15 dies. I els col·les i les escoles i les escoles bressol estan tancades durant 15 dies. Per tant, ens els haurem de quedar 15 dies. Clar, avui ha sigut el primer... Prou ja. Que no pareu, de veritat, El primer vídeo... Treu-li la pilota. No, treu-li la pilota. Jo no hi trec, li treus tu, són teves les bosses. Que asco, tota vegada. És que, a veure, estem gravant molt precari. El mòbil s'està aguantant a sobre de la taula. No m'expliquis. Sobre de la taula, una capsa, Però s'està aguantant aquí perquè vols. un pot de pizza. Però jo t'he dit, arregla una habitació de Nadal, que això en una tarda ho fas. Perquè mira, Un pot. avui està... Vale, Guiu, està tota la tarda fent allò. I jo he estat Com tota vols la que ho tarda faci? amb els nens. Vale, Però com en vols que comptes de ho fer això, faci? doncs... res. Bueno, la nena, això, s'ha despertat 10 o 15 vegades. I a 2:45 del matí ja estava despertada. Jiji, jaja, Aleshores sí que m'ha despertat a mi també. Sí, clar. Mare de Déu. Jo. Ho he passat Però aquí fatal. m'he hagut d'aixecar. Perquè jo només que volia dormir. A més, no volia només, ho necessitava. Perquè I jo? Vam anar a dormir. I jo? Vam anar a dormir a la mateixa hora. A les 2, Vam a anar a les dormir 3. a les 3. En plan, a les 2, no, a la 1 ens vam ficar... No, a la 1 i pic. A la 1:40 o així ens vam ficar... A 3:45 de 2. Ens vam ficar migrant moda griega. I vam estar com una hora mirant la peli. No és avorrida. O sigui, és de... A més, jo te la vaig voler fer veure... No, jo te la vaig voler fer veure perquè a una peli surt una cosa que vull que aquesta no és la primera que vaig veure, no dic res. Però no sé quan la mirarem, perquè avui fan maestres de la costura i Avui fem marestres perquè som molt marujas i mirem maestres de la costura. No, és de ser maroca, és de que t'agrada l'art. A mi m'agrada molt, Jo vull intentar cosir, en plan, vull intentar fer coses guais. Bueno, diria, deixo per Però no tinc temps. d'aquí 3 vides o comences a No tinc temps. Avui li deia, dic, si ser youtuber implica totes les hores que he dedicat avui a fer el vídeo, no puc ser youtuber, perquè... Tant de bo. Tant de bo siguin 3 vídeos i... Què dius, no? Home, és que no has fet res? Tot el dia amb el puto vídeo. Primer amb la puta feina del poli... No, però a veure, tot el dia amb el vídeo no. Correu, ara. Calla, tot el dia amb el vídeo no. Perquè... Bueno, res, estic esperant que acabis el monòleg. En veritat ja està, no? Tampoc no hi ha... Bueno, no hi ha res a dir perquè tu has estat aquí. Jo he estat jugant, nens saltant a sobre els altres, nens És que són estirant els molt cabells, pesats, Mira com els parlant. estimo molt. A més, escalant per tot arreu, aquests nens, jo no sé. Estàvem els dos a la cuina. I quan Jo feia coses, Adrià em mirava. I quan he sortit, em diu, és que en Jan abans m'ha tancat la porta.
Bueno, jo estava fora. És a dir, ha tancat la porta, és a dir... Perquè ell està acostumat que per Orià Clar, baixa. I és a aquí dir, baixa i tanca. Podia haver-los tancat a dins de la cuina i hagués sigut drama. Padres responsables. Hagués sigut drama, Hauríem perquè hagut de trucar a serveis socials. d'aquesta cuina, bueno, haguéssim patat la porta del pati. Home, que ets burro, hauria trucat que... No, perquè no tenies el mòbil, Sí potser. que tenia el mòbil. Però t'ho imagina. Home, tenia el Però mòbil. t'ho imagines. Sempre que vaig a la cuina me l'agafo per si em passa això. Què dius? Clar, Jo no. perquè ets burro. Pues m'enduc el mòbil per trucar al meu germà. Tete, vine a m'obrir, sisplau. Bueno, ja vinc. Que és així, eh? Bueno, pues això. Doncs... I les coses estan supermones aquí. Al primer vídeo, tot el vídeo se sent... Avui he entrat a l'habitació de la nena i tenen allà la cuineta aquella que t'ho donat la teva mare. I té una aixeta. I estava la Paula amb el plat, així sota l'aixeta, feia xxxx. Bueno, anem a mirar més de la costura. Tots aquests detalls no sé si són interessants. Divertit. No estàs cansat? Així cada dia. He fet el dinar i llavors ara els he fet el berenar i el sopar i jo ja he deixat fet el dinar per demà. I si sobra dinar, doncs també per sopar, que sopim el mateix. Bueno, és una cosa sana, els he fet carbassó amb carn. És que mirem com si fos ahir. La noia i la mare de Diu, noia. la gent no sap què és com si fos ahir. Igual, és la telenovel·la de sobretaula de TV3. Per això la gent no sap què és com si fos ahir. Clar que ho sap, molta gent ho mira. Sí, Quants anys fa que no miro youtubers? no sé. 10, 15? Jo fa temps també, però perquè no tinc temps. Ai, mare de Déu. No, 10. Sabeu què ha passat? Que l'Adrià s'ha enfadat perquè no podia parlar ell, perquè no podia fer el monòleg, i llavors ha dit... Que no m'he enfadat i no m'he enfadat per això. No m'he enfadat per res. Enfadat. No. Mira-la, mira-la. Doncs, adéu. Ens despedim. El racó d'en Quiu. Avui aprendrem a posar rentadora. Com veieu, tenim una rentadora de fa 30 anys perquè ens duri. Molt important, agafem el pot de sabó, li posem el sabó, només del que toca, i quan tenim el sabó, el detall de la Mercè Roura Boix, la meva mare, fantàstica. Li posem vinagre. Per què li posem vinagre? Doncs perquè el vinagre és antioxidant, suposarem, segons diu la meva mare, i el que fa és que la calça de la rentadora no s'hi quedi enganxada i per tant tindrem una rentadora durant 25 anys més. Posem això i li posarem suavitzant només si la roba no la posem a la assecadora. Nosaltres, com que som pobres, no tenim assecadora, per això li posem assecadora, perquè el suavitzant ens fa malbé l'assecadora. I com la tenim, doncs mira tu, tanquem fantàsticament. Molt important, no ho he dit, utilitzarem una tuba violeta d'aquestes atrapa-color en cas que barregem roba, i jo ho he fet. Li posarem a 60 i al botó.